Per cursar el grau en Ensenyaments Artístics Superiors d'Art Dramàtic a Eòlia, tens diferents vies d'accés. Pots accedir-hi amb la titulació del batxillerat, amb un cicle formatiu de grau superior o bé amb la prova d'accés a la universitat si tens més de 25 anys. En comptes de la selectivitat, en tots aquests casos, hauràs de realitzar una prova específica d'accés que et farem des del centre, per certificar que disposes dels coneixements, les habilitats i les capacitats necessàries per cursar els estudis. Entre els mesos d'abril i maig tens temps per inscriure't a la prova, que se celebrarà entre la segona quinzena de juny i la primera setmana de juliol. Anem a veure en què consisteix. Especialitat Interpretació. T'hauràs de llegir unes obres teatrals i hauràs de fer un comentari de text en el primer exercici del bloc A1, així com l'anàlisi d'unes imatges. En el bloc A2 hauràs de preparar-te un monòleg que interpretaràs davant d'un tribunal. Si t'interessa cursar la línia de teatre musical, és recomanable que presentis també una cançó. Els altres 3 exercicis d'aquest bloc són una prova de veu i dicció catalana i castellana, una de moviment i una de música i cant. Si passes aquesta primera fase, en la part B treballaràs el monòleg amb docents del centre i al final el tornaràs a presentar davant del mateix tribunal. Especialitat Direcció Escènica i Dramatúrgia. T'hauràs de llegir unes obres teatrals i hauràs de fer un comentari de text en el primer exercici del bloc A1, així com l'anàlisi d'unes imatges. En el bloc A2 hauràs d'analitzar un text i dirigir unes actrius i actors que et proporcionarà el centre. Si passes aquesta primera fase, en la part B hauràs d'escriure un text dramàtic i fer una proposta d'escenificació d'una de les obres que t'hauràs llegit. Un cop superada la prova específica d'accés, aquelles persones aspirants amb les millors qualificacions obtindran una plaça per matricular-se a primer curs. Els textos teatrals i la selecció de monòlegs i cançons els trobaràs a les bases de la prova d'accés, que es publiquen al web d'Eòlia a mitjans de març. A què estàs esperant? Vine a conèixer-nos o entra a eolia.cat.